Perdereu moltes coses a la vida, perquè es perden moltes coses, però això no ho perdrem mai. Tenir un títol universitari, és una cosa que per més que et passin moltes coses a la vida, això ho tens. Et poden passar, et poden venir malalties, pots tenir determinades coses, però el títol no el perdreu mai. I per tant, hi ha un abans i un després. Potser avui és tot massa proper, però d'aquí un temps, si alguna vegada em torno a trobar amb vosaltres, jo crec que recordareu que això és cert. Tinc aquest títol, el tinc, sóc una professional o no, ho treballo aquí o en un altre lloc, però això ho teniu molt a dins. I no m'agrada molt fer moltes cites, però hi ha una d'Aristòtil que m'agrada molt perquè diu que les arrels de l'educació són amargues, però la fruita és molt dolça. I penso que avui és un moment molt dolç per tothom, pels professors, pels graduats, pels familiars. I per vosaltres especialment, en aquest cas graduades i graduats, perquè és una mica, no és només dolç, és agradolç. Per un costat, doncs, heu acabat i per tant esteu molt contents, però per l'altre també s'acaba la vida d'estudiant, probablement la millor etapa de la vida. Pregunteu a pares o als adults ja, segurament la millor etapa de la vida és la d'estudiant. Per tant, esteu molt contents per haver acabat, però de cop passeu directament al món adult. No? I això em fa pensar una mica, doncs, quan veu decidir què volíeu estudiar fa 4 o 5 anys, a mi sempre m'agrada molt ajudar els estudiants amb aquesta decisió, perquè penso que és una decisió molt important a la vida. I en el vostre cas, doncs, sent alumnes d'educació social, 50 de treball social, 6 de màster, 10 de màster en direcció de gestió i intervenció en servei social, 10, 6 en el màster d'intervenció social educativa i 3 de la promoció universitària de gent gran. 75% de les graduades noies. Després em referiré molt a això, però està bé, és un bon número. I recordeu el moment que es vau matricular, el moment que vau decidir, i vau fer una doble decisió, per un costat la carrera que volíeu estudiar i per l'altre fer-ho a la Pere Tarrés. Segur que avui esteu contents de la decisió, però són decisions que en el seu dia costen molt. Avui és un dia de celebracions per vosaltres, pels vostres pares, la vostra família. I m'he apuntat aquí, recordo una graduació que a la sortida se'm va acostar una senyora i em va dir: ho ha fet molt bé, però s'ha oblidat d'una part molt important, de les àvies. I llavors, a totes les graduacions, també dintre de la família fico avis i àvies, perquè és veritat que són molt importants. Per tant, jo us demano, per començar, i després ja entraré una mica més en matèria, un fort aplaudiment pels nous graduats, graduades, familiars, àvies, avis... De cop canvia el món i ara els dubtes són dubtes seriosos. Què fareu? Doncs alguns potser continuaran estudiant, faran màster, faran altres estudis, no ho sabem. Altres potser penseu que és hora de prendre un descans que no és de viatjar, de prendre un any sabàtic, de conèixer altres llocs. Altres ja esteu pensant a lo millor en treballar o potser fins i tot doncs, ja heu començat. Altres voleu anar a l'estranger, penseu a lo millor que podeu treballar en altres llocs i se m'acudeixen moltes coses més, però això ja és patrimoni vostre. Us donaré 3 consells, l'heu de desbrinar. Aquest és el primer, els altres ja són bastant fàcils, però aquest és que no deixeu mai d'estudiar. Mireu, jo sóc una dona gran i estudio cada dia i jo crec que és de les coses més importants a la vida. Aprendre cada dia, continuar estudiant, no deixar... És molt antic si dic no deixeu els llibres perquè ja els hem deixat, però la idea simbòlica de que cada dia s'ha de continuar, i la idea del long life learning s'ha d'aprendre al llarg de la vida, si era important en el passat, encara ho és més ara. Per tant, jo crec que és el primer consell, els altres ja els entendreu bé,
però continuï estudiant. La segona és que no tingueu por. Aquesta tarda mateix estava en una reunió amb els metges i jo he preguntat si tenien por a la intel·ligència artificial, perquè clar, si el diagnòstic ja te'l faran, etcètera, etcètera. I m'han contestat una cosa que estic convençuda que també és per vosaltres. Els metges han dit res, al contrari. Si ens fan la burocràcia, tornarem a ser metges humanistes. Llavors jo vull traslladar, si els professors i professores ens treuen la burocràcia, tornarem a ser professors i professores. I finalment, vosaltres que entrareu en aquest món, que no hi ha carreres quasi més humanista que les vostres, ho ha dit el director general abans, segurament no teniu que tenir cap por, perquè aquesta funció no hi ha intel·ligència artificial que la pugui substituir. Per tant, jo crec que estic en un acte de graduació que només són coses bones. Alguna dolenta trobarem pel camí, no ho sé. Però jo crec que en aquest sentit, a mi m'ha animat molt el que han dit els metges, no? Perquè un té molta por, no? I han dit, res, tornarem a ser metges, perquè ara som buròcrates. Molt sovint fem molta més burocràcia que de metges. I per tant, doncs ho aplico al professorat i ho aplico als nous alumnes. Vosaltres veu començar, si crec que estic bé, informada al setembre del 2019, quan la vida era normal. Jo recordo que vaig donar una optativa de justícia juvenil el gener i febrer del 2020. Recordo que insistia molt, doncs, de la mateixa manera que jo necessitava aprendre tot el que era treball i educació social, vosaltres, graduades i graduats, necessitàveu saber què era el món del dret, perquè vivim en un món on el dret és molt important. I aquesta barreja doncs, era per mi molt enriquidora i espero que vosaltres també. Però vam passar una setmana, era el 14 de març, decretaven el confinament. Jo l'endemà queia malalta, bastant malalta al Covid, alguna companya de la facultat també. Va ser molt dur per tothom, però sobretot pels que no hi són, pels que van desaparèixer. Per tant, un record molt important per les persones que ja no hi són. Es va tancar tot, tots a casa, i vàrem tenir que aprendre moltes coses. Nosaltres, com a professors, ja us podeu imaginar que, per exemple, jo de nativa digital és que no tinc res de res. Vosaltres sí, el que sóc jo, no tinc res de res de nativa digital. I com jo, molts dels professors també. I d'un dia per l'altre, doncs vam tenir que aprendre, vam tenir que sortir del pas. Vosaltres, també tancats a casa, vau tenir que fer un esforç gegantí per poder ajudar a que això continués, a que no deixéssim de fer les coses que havíem de fer. I podríem explicar milers d'anècdotes, no em vull entretenir en aquesta part perquè la tenim encara molt present, perquè jo crec que durant molts anys, espero, durant molts anys no tornarem a viure una situació com aquella, però també vam donar el millor que teníem. I els explico només una anècdota, no sé si està aquí l'alumne que m'ho va dir, perquè tampoc vaig saber al final què era. Jo vaig patir molt, perquè a mi em costava moltíssim, sort de la doctora Aida Rodríguez i de molta ajuda, perquè si no era incapaç de poder donar una bona classe, per més que m'ho havia preparat molt. I llavors en el xat sento que un alumne li diu a l'altre: no et perdis la propera classe, és millor que crims. I per tant, vaig pensar, jo que ja vivia en un altre món, vaig pensar, estic encertada, estic en el món on toca, em quedaré, no he de patir tant. I per tant, a la persona que ho va escriure, que ni me'n recordo del nom, doncs li agraeixo, perquè a vegades una frase, una paraula et pot canviar la vida. Sé que en el vostre diploma, en el vostre currículum, no sortirà mai què veu passar aquests anys de pandèmia quan tot just havíeu arribat a la universitat. Jo crec que sí, que les persones que després, quan entreu a treballar o quan treballareu, etc., teniu un senyal d'identitat que crec que formarà també part de la vostra vida, encara que això no aparegui en el currículum. Els màsters també van tenir que superar, no era igual, però tampoc va ser fàcil. I per tant, felicitats també als que es graduen del màster i als que també als que han fet els estudis de gent gran universitaris. Amb els 5 minuts que em queden, més o menys, sí,
hi ha un nen per aquí que pobre em diu que potser que calli, no? Nen o nena, no ho sé, però en tot cas m'agrada sentir-lo, la veritat. Us explicaria 5 minuts de la nova feina perquè té molt a veure amb el vostre treball. Jo ara sóc la síndica de Greuges de Catalunya, com han dit abans, des de fa quasi un any, i quan em van nomenar una de les coses que van destacar és que era la primera dona. I això, que temps enrere vaig ser la primera rectora, una primera directora, m'agradava, ja no em va agradar, perquè vaig pensar que ja no tocava. Que després de 40 anys no estava bé que fos la primera dona. I per tant, us trasllado precisament, aquí hi ha un col·lectiu molt ampli, doncs que les dones també han d'ocupar posició de poder, i no pel poder, no necessitem el poder en el sentit tradicional, sinó que si volem canviar el món, les dones també han d'ocupar posicions de poder, i no pot ser que triguem tant en arribar. He estat a moltes institucions, i em disculpes ara a la taula, però les institucions tenen molta cultura masculina. Poden haver-hi moltes dones treballant. A lo millor majoritàriament són dones. Però la cultura de les institucions és encara una cultura masculina. I per tant, nosaltres, que som una majoria, vosaltres sou el 75% de les graduades, heu d'arribar a llocs on podem implementar la nostra cultura. On podem dir de veritat que hi ha altres maneres de fer les coses que les tradicionals, em disculpa si insisteixo a la taula, perquè com que ningú m'ha passat la censura del discurs, doncs... Ara en aquests moments, doncs, gràcies. Ara en aquests moments sóc la defensora dels drets humans i malauradament a mi m'arriba tot el que no funciona. Vull dir que si tingués que fer el síndic, arriba tot allò que funciona malament. La principal àrea de queixes són precisament els drets socials, ocupen quasi el 50%, en l'àmbit d'infància, família, gent gran, discapacitat, immigrants, pobresa, malaltia. I això em fa pensar que alguna de les coses precisament està a les vostres mans poder-les canviar. No estic sola, està també amb mi la doctora Aida Rodríguez, que és l'adjunta d'infància, i per tant ens posem a la vostra disposició perquè ens podeu ajudar. La vostra professió, tant la de l'educador com de treballador social, són professions d'ajuda, d'estar al costat de les persones, de defensar-les davant les injustícies, d'escoltar-les, de protegir-les, d'evitar discriminacions, d'ajudar-les a créixer, de treballar amb privacitat i confidencialitat, sempre, sempre destacant l'ètica de la cura. Però avui en dia, i particularment aquells que treballen per l'administració i probablement molts de vosaltres en un futur molt proper també ho fareu, tenen també assignada una funció de control que no sempre ensenyem o expliquem a la facultat i que a la pràctica no resulta gens fàcil de compaginar amb la funció d'ajuda. És aquesta vessant la que a mi en aquests moments més em preocupa perquè sovint no ho fem amb totes les garanties o en tot cas no es tenen present totes les possibles conseqüències. Treballant des de l'ajuda coneixem molt bé la vida de les persones i fins i tot arribem allà on el control formal té unes fronteres que mai podria creuar. Podem arribar a les cases, podem arribar a veure, podem conèixer moltes coses de les persones. A vegades, tot allò que sabem de les persones consta en un expedient, estan allà i no són conscients fins a quin punt a lo millor li podria en un futur perjudicar. Jo no parlaria igual si no hagués estat aquests últims anys a la vostra facultat. 6 anys. Vinc del món del dret, on les coses estan molt reglades i tenia una visió molt jurídica. A la vostra facultat, i en especial amb la creació de la Càtedra de Justícia Social i Restaurativa,
Vaig entendre que hi havia una altra manera de resoldre els conflictes, però també vaig pensar que la formació necessitava de moltes més coses. Clar, jo defenso que necessita també molt més dret, però sobretot necessita també pensar que aquesta funció d'ajuda s'ha de compaginar sovint amb l'altra funció de control i que hem de tenir molta cura en com treballem aquestes dues funcions. En tot cas, ara vosaltres teniu tota la possibilitat de fer-ho millor, de fer un món millor. Diuen que l'educació formal té llums i ombres i en realitat desitjaria que en un acte de graduació com aquest hauria de servir per donar energies a les llums i fer desaparèixer completament totes les ombres. És el segon o tercer encàrrec. I ja no m'allargo més. Us felicito de tot cor a totes les persones, graduades, graduats, familiars, àvies, avis, tots els que acompanyants, no sé, no té límit. Confio en vosaltres, necessitem a gent com vosaltres. Jo ara la necessito personalment, ho necessita la institució, ho necessita el món i, per tant, moltíssimes gràcies per haver-me fet padrina d'aquesta promoció. Crec que no ho oblidaré mai, mai. I, per tant, doncs, crec que no sabem, però m'agradaria pensar que el vostre futur serà un futur molt millor que serà el futur que necessita aquesta ciutat, aquest país, aquest món. Moltes gràcies.